Benvinguts al videoblog Esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem del Lladre del Guernica, del David Cirici, publicat per Pro Edicions. L'intent de segrets del quadre més famós de Picasso i la recerca del quadre perdut, El segador, del Joan Miró, serveixen d'excusa a l'autor d'aquesta novel·la trepidant per explicar-nos una història plena d'històries, de subtrames que s'entrellacen amb el camí principal. En Cirici ens parla de l'art contemporani, per una banda, i coneixem un món ple d'expectatives incomplertes i de moviments estratègics dels traficants d'obres d'art importants. Però també ens parla de l'amor. De fet, l'amor el trobem en més d'una de les subtrames de la novel·la. De l'amor entre la pintora i la seva galerista, de l'amor entre la galerista i el seu antic professor d'història de l'art, o de l'amor entre la Jane i el seu cosí Louis als anys 30, quan tot just eren uns adolescents. Per tant, per més que sigui una novel·la on la trama principal sigui la recerca del segador, del Joan Miró, la història va molt més enllà i parla de les relacions humanes. Una miqueta com la vida mateixa, de fet. El David Cirici té la maldat, per dir-ho d'alguna manera, d'anar-nos enganyant contínuament. Res és el que sembla. Allò que pensàvem que ens portava cap a un final concret es trenca de cop i ens envia cap a una altra banda. Els girs narratius ens enganxen, les històries ben travades atrauen el lector des de la primera pàgina.